Fem un esforç i esperem perquè l'any que ve esperem que sigui millor que enguany. A tot i amb això, que enguany també ha passat molt de veres. Que ells no se perdin aquest moment, perquè ho viuen des de petits, i a més enguany en la situació que tenim s'ho mereixen més que mai. Bueno, va venir un any i va ser molt divertit pels fiats, i per si cas no duren avui vespre, ells ja han fet les campanades. I que surtin de casa i tal, a més fa un dia espectacular, i bueno, perquè ells s'hi disfrutin un poc. Thank you.